Després de 2 mesos de tindre oberta l'oficina de la candidata al carrer Ferreres Bretó número 13, avui fem una valoració de lo que ha sigut este espai de participació i treball. Nosaltres considerem que ha sigut molt positiu perquè moltíssima gent, concretament al voltant d'unes 500 persones, d'una manera directa i indirecta, vull dir, se'ns han dirigit a nosaltres per a fer-nos arribar les propostes i les idees de lo que ha de ser el Benicarló del futur. Nosaltres creem en la participació dels nostres veïns per a conformar junts la ciutat que volem i impulsar un nou estil de govern que estem segurs que liderarem a partir del 24 de maig. Des de l'obertura d'esta oficina, ens hem posicionat com un lloc de treball tant per a l'equip de campanya com per a tots els benicarlandos que estan col·laborant i que vulguin col·laborar en les seues propostes en el nostre projecte, i des d'aquí convidem a la gent de Benicarló a continuar col·laborant en el nostre programa electoral, que pràcticament ja el tenim fet, però que encara continua obert perquè encara ens estem reunint en associacions i en qualsevol persona que vulgui fer les seues aportacions. Nosaltres creiem que la política és estar al costat de la gent i fer que s'impliquen en la presa de les decisions polítiques. Això és una forma de començar en la participació ciutadana i en la transparència que nosaltres volem incorporar al govern de l'Ajuntament de Benicarló a partir del 24 de maig.